Em dic Xavi Solà, em dedico a la pintura. És una pintura que es podria considerar realista, tot i que potser hi haurà qui dirà que no ho és del tot. Jo també crec que no ho és del tot, sinó que és més aviat una pintura que més aviat tira cap a l'expressionisme, tot i que es basa principalment en un dibuix molt acurat i el que més m'interessa en els meus quadres és potser el rostre, tot i que el rostre és una part petita del que és el quadre en general, sinó és l'expressió de les cares i la comunicació entre els personatges que surten en un quadre. I el que vull és explicar una història, que la persona que veu el quadre, doncs, s'imagini un abans i un després de l'escena que surt en el quadre. I aquest abans i aquest després, doncs, depèn molt, ja no del que jo pinto, sinó del que la gent... sinó de com és la gent que veu el quadre. Per això la del Camps deia allò de l'observador observat, perquè jo crec que és molt encertat, perquè és una manera de que cadascú s'enfronti a la seva manera de ser, a la seva intimitat. I bueno, jo crec que, tot i que siguin intimitats que, com a tal, doncs, molt personals, doncs, crec que entre tots doncs, qui més qui menys, doncs estem connectats, no? Bé, aquí els meus projectes ara actualment són... Estic preparant una exposició en la qual, dintre de lo que serà de lo que és la meva temàtica i la meva manera de fer, el meu estil, doncs hi haurà un nexe d'unió que en aquest moment serà l'element de l'aigua. I són 6 quadres de gran format que tenen això, l'aigua, com a nexe d'unió. Els escenaris que pinto són gairebé sempre exteriors i estan envoltats d'una iconografia que recorda, bueno, que és, de fet, la iconografia una iconografia nord-americana. Per als personatges, per l'extrem dels personatges i de la situació i també l'arquitectura que els envolta i els automòbils, en fi, tot l'entorn. Bé, participo en aquest projecte perquè m'han dit que podia ser interessant la meva manera de dibuixar, perquè també... A part de la pintura, m'agrada força dibuixar i tinc una manera de dibuixar que és bastant... també crec característica, perquè és molt, molt ràpida i molt, molt esquemàtica, però al mateix temps busco també aquesta expressivitat que també que buscava la pintura. I res, he fet tot un viatge i en els viatges solo fer dibuixos perquè crec que és una manera d'exercitar aquesta velocitat a l'hora de pintar, i exercitar la mà i l'ull per en fi, aconseguir aquest traç que més tard em pot servir també per, tot i que no ho sembli, perquè en la pintura sembla molt, molt treballada, també hi és, doncs això, que em pugui servir també des endavant a la pintura, tal com l'estic fent ara, o en un futur, com amb els canvis que hi pugui fer a l'evolució que aquesta faci. Es presento dos quaderns. Un és d'un viatge que vaig fer aquest estiu passat a Irlanda, i en ell doncs es veu això. Te faig servir el bloc i el retolador com a
com a càmera fotogràfica per documentar, doncs, el que estic veient, però també per fer composicions que potser més endavant em poden servir també per fer alguna de les zones. Aquest és el d'Irlanda, i seria el de Canadà. El de Canadà m'ha servit poder més perquè Canadà, bueno, el que és Canadà i Estats Units en quant a estètica, el paisatge, la gent, és... és pràcticament el mateix. I tot i que no he estat als Estats Units, doncs, m'ha servit, m'ha servit. Aquest viatge és del 2010.